retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Meravella, mantecosa i orella de burro. Les tres són les principals varietats tradicionals valencianes al sector dels encissams. Un espai de la nostra agricultura molt interessant i que, per proveir d'una fulla, té caràcter de cultiu d'hivern. El procés de plantació comença a finals d'agost i setembre, on es cultiven els primers exemplars d'esta verdura, una vegada passats els mesos més calorosos de l'any. Del contrari, el fruit no aguantaria les altes temperatures i es produiria el fenomen conegut com pujada a flor, que no és altra cosa que la planta s'espigola sense oportunitat de poder donar cap d'ells. Amb ajuda d'este curiós artefacte es cultiva al camp i s'espera el seu creixement que, com veiem, transcorre amb total normalitat si no hi ha temperatures molt altes, formant un fruit fort, compacte i amb textures molt cruixents i brillants de cara a la comercialització en el mercat. Els seus colors, amb tons morats, denoten el seu creixement en temperatures baixes. A l'hora de la collita i sobretot la postcollita, moltes diferències entre les varietats tradicionals i les comercials. Eixe cultiu tradicional lluita per la qualitat i la història, mentre que, al comercial, també de gran qualitat, primen altres característiques com la conservació i l'allargament del temps des de la seva collita fins al consum.